Així s'esquia aquesta setmana a Masella. A més, fa sol, les temperatures són fredes i les condicions de la neu són molt bones. De fet, mireu que hi ha racons. Mireu, encara hi ha zones per on no ha passat ningú després de la màquina i estan així de bé. Sembla que aquest cap de setmana continuarà l'anticicló, continuarà el sol i continuarà la neu pols. I a més, aquest cap de setmana teniu una cita solidària a Masella. Diumenge 19 de desembre se celebrarà a la pista La Pleta un eslàlom paral·lel obert a tothom per recaptar diners per la Marató de TV3, dedicada enguany a la salut mental. No us ho podeu perdre, serà una gran festa de l'esquí i de la solidaritat. Molt bé.